l'il·lustrat Més Faldiller, va passar uns dies a Barcelona i va ser partícip d'un triangle amorós que el va acabar duent a la presó. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al carrer dels Ases. En aquest carrer hi havia la Fonda de Santa Maria, una fonda molt especial dintre la història particular de Barcelona, perquè aquí es va allotjar un personatge molt important, Giacomo Casanova, escriptor i llibertí. En Giacomo Casanova era un home del seu temps, tocava el violoncel, sabia de matemàtiques. És la persona que, per exemple, posa en marxa la loteria a França. Era un home que podríem dir il·lustrat, que escrivia sobre història i que ens va deixar tota la seva vida, que va ser molt extensa, en unes memòries. La història de la meva vida, l'histoire de ma vie. I aquestes memòries d'en Giacomo Casanova són com una mena de resum de la història del segle XVIII a Europa. Dins d'aquestes memòries hi surt una ciutat, Barcelona. En Casanova era un llibertí, com hem dit, i a més, diguem-ne, tenia enemics, es feia enemics perquè els seus negocis no sempre eren prou clars, a vegades eren tèrbols. I arriba a València fugint de Madrid, on havia estat engarjolat. A València coneix a una ballarina veneciana, espectacular, guapa, que era la Nina Bergonzi, que és qui el convida a venir a Barcelona. La Nina Bergonzi es trobava a València en aquell moment desterrada per un escàndol, diguem-ne, provocat per un ball que havia fet on havia ensenyat primer les calces i després allò que està sota les calces. Això va provocar les ires del bisbe Climent de la ciutat de Barcelona i va ser desterrada. Ella era l'amant del capità general de Catalunya, l'home que tenia més poder a tot el Principat. I això va crear conflictes entre Casanova, que va ser amant de la Nina Bergonzi, i l'altre amant, que era el capità general. Giacomo Casanova, quan arriba a la ciutat, coneix a diferents personatges públics, entre ells el comte de Parellada, i també coneix el capità general. I és seguit per tot arreu, perquè el capità general no li vol treure l'ull de sobre, evidentment, perquè d'alguna manera ell vol evitar que es vegin el Casanova amb la Nina Bergonzi, amb la seva amant. Això, diguem-ne, que va ser impossible, perquè es van continuar veient durant tota la seva estada aquí. Però va provocar una certa tensió, fins al dia en què, en aquest mateix carrer, anant cap a la fonda, el senyor Giacomo Casanova va ser abordat per tres homes, espasa en mà, que el van atacar. Giacomo Casanova era un home alt, fort, que dominava l'espasa i va ferir dos de gravetat i l'altre el va matar. L'endemà va anar a parar de pet a la presó, no gaire lluny d'aquí, va anar a la Ciutadella, a la Torre de Sant Joan. I s'ha de dir que no s'hi va estar malament, perquè en aquella època les presons, si tenies diners, doncs diguem-ne que les coses es veien d'una altra manera. Li van donar paper, una taula per poder escriure. Va escriure una història de Venècia mentre va estar aquí a la ciutat i el seu hostaler suís li portava cada dia el menjar, el dinar i el sopar. Ell diu en les seves memòries que, sense cap dubte, les presons de Barcelona eren molt millors que les de Madrid. En Giacomo Casanova va estar a la presó, a la Torre de Sant Joan, fins al Dia dels Innocents de l'any 1768, on que va ser alliberat. Però va ser alliberat amb la condició que abandonés Barcelona al cap de 3 dies i el que era el Principat en menys de 10 dies. Ell, com era un descarat, se'n va anar de pet al Principal a veure la Nina Bergonzi, que tenia en funció aquell mateix dia que havia sortit, el Dia dels Innocents. Però el capità general sembla que va dir que se suspenia la funció i va advertir el Casanova que tenia uns quants dies per marxar i que ho fes de pressa. En Giacomo Casanova era un home del seu temps. Ha passat a la història com a model de llibertí, de persona que persegueix les dones, de faldiller. Però en realitat, a part de ser un faldiller, perquè ho era, a més, era un home de món, un home cult, i que, a més, representava i integrava tots els valors que podem atribuir al segle XVIII, al segle de la Il·lustració, al segle de les llums.